Però xiquets, ja no estic parlant de joves, no? Perquè en 11 anys jo crec que no se pot parlar encara de joves, són xiquets, no? Que saben, que han vist els vídeos. Jo m'he trobat amb gent de 14 anys, de 13 anys, de 12 anys en els actes que venen, i clar, venen els pares, però no perquè van acompanyant els pares, sinó perquè els pares els acompanyen a ells perquè volen vindre, no? I a mi és un fenomen que, a banda de generar-me molta tendresa, no? Me sorprèn, però sobretot me dona molta esperança, no? Perquè jo crec que aquesta generació, que ara encara no se'ls pot dir ni joves, és una generació molt prometedora, no? I jo sempre els dic que ens han de traure de la misèria política i moral en la que estem. I penso que ja és, al ser una generació que està creixent al caliu de les necessitats que genera aquesta crisi o aquesta estafa generalitzada, tenen una escala de valors molt diferent a lo que han sigut generacions precedents, i sobretot una escala de valors que ens pot ajudar més a generar o a construir una societat molt més justa, igualitària, solidària i habitable, no? Aleshores, bueno, me segueix sorprenent això mediàtic, no? I me segueix, en certa mesura també a vegades m'incomoda. M'incomoda, me dona vertigen l'exposició pública. Espero que no, perquè la idea i les estructures que més o menys estem proposant-nos fer són els suficientment flexibles com per a que això no se convertisca en una gran superestructura, un gran aparat, etc. Però d'alguna manera un té que canalitzar també les ganes de participar en un projecte de la gent. Tu tens que saber amb qui pots comptar, amb qui no, quanta gent tens, a l'hora de fer interventors en unes eleccions, d'ajudar, econòmicament de sostindre, no? O sigui, a compromís som la força política en este Parlament a la que més li han retallat diners. No sé per què, però ens han retallat més que a ningú, en termes relatius i en algun cas està absoluts, no? Aleshores, sense tindre gent que estigui adherida al projecte, no podem tampoc sostindre-nos. Això necessita gent que treballe, que treballe, a més, no només com a voluntari, no? Tu no pots demanar-li a una persona que te faci 8 hores de manera voluntària, una gent que menjar. Aleshores, necessitem estructura. Tota organització humana necessita una mínima estructura. Tenim molta gent que treballa voluntàriament, però necessitem també, pues, tindre mitjans humans i materials per a treballar, no? I en aquest sentit, l'organitzar-nos és fonamental, no? Gramsci no era qui deia que les idees no viuen sense organització. Estem organitzant-nos, no? El qual no significa que anem a convertir-nos en el que són els altres. Espero que no, perquè això seria molt avorrit, a més. Jo és que a mi no m'agrada parlar de tripartit, perquè al final no, jo no sé el que és això d'un tripartit, no? Jo sé el que la premsa ha acunyat en Catalunya com a tripartit, però jo crec que això al País Valencià és molt més difícil que es donen aquestes condicions, no? En el sentit pejoratiu de la paraula tripartit. Per tant, a banda que no me faig molt de pensament en com se conformarà una estructura futura de govern si n'hi ha majories progressistes, no? A mi m'interessa molt més el camí a com anem a aconseguir tindre una majoria, influència social i electoral suficient per a que les nostres idees se facin camí. Perquè jo no estaria per governar la misèria, si és això el que significaria un tripartit. Jo crec que en aquestes condicions no... O sigui, així o canviem veritablement les coses. I això vol dir canvis estructurals molt profuns, i no sé si tots els que estarien cridats a aquest tripartit que dius tu, o que diu la premsa, estan disposats. Però el que sí que crec és que Compromís no està disposat a gestionar la misèria. Vull dir, si així el que hem que fer és retallar, com fa el PP, i gestionar els 4 duros i millorar un poquet en polítiques socials, però molt poquet, perquè en realitat no li posem l'accent on hem de posar-lo, que és en este moment el deute il·legítim. I abordar això amb valentia, nosaltres no tindrem possibilitats de canviar res si no agarrem el bou per les banyes, no? I que en un primer moment significa qüestionar això, que és el que ens té hipotecats, no a nosaltres, ni als nostres fills, si no ho solventem en les pròximes eleccions amb un canvi, però no només un canvi de sigles, sinó un canvi en la manera d'entendre
que se paguen diners públics. Som els campions de la corrupció perquè hem sigut els campions de l'abús de poder. Els campions víctimes de l'abús de poder d'un partit, el Partit Popular, que va confondre la majoria absoluta amb el poder absolut. I aleshores va incomplir reiteradament la Constitució, com li va dir el Tribunal Constitucional, en 5 voltes, 5 sentències. I per a què? Per a perpetuar-se en el poder. Jo això faig molt del xascarrillo, perpetuar-se en el poder, PP, no? Això, per a explicar-li a la gent la perversió que suposa quan uno està en política, no amb un objectiu idealista o no, no? De gestionar o de canviar o de arreglo a la ideologia i la política de cadascú, sinó que el teu objectiu és guanyar eleccions. No? Quan el teu objectiu, perquè el guanyar eleccions és un mitjà per aplegar a què? Jo vull gestionar els diners públics d'esta manera, jo vull afavorir els dependents, en comptes d'afavorir a Bernie Ecclestone. No? Això és una decisió que uno pren en funció de la seva ideologia i de les polítiques que vol aplicar. Val? El PP va dir, no, jo vull que afavorir els multimilionaris. Val? Val. Quan això, el que se converteix en fi en si mateixa és guanyar eleccions, i tu afavorixes el multimilionari perquè vols seguir guanyant eleccions, i li pagues a Calatrava per unes torres que no va fer perquè això te solventa la meitat de la campanya amb diners públics, i en realitat l'únic que vols és guanyar per estar en el poder, doncs entonces tot està al revés. Entonces la política ha perdut el sentit, perquè el que n'hi ha és una perversió del poder per el poder. Val? I això va dur al Partit Popular a què? Pues a contravindre els drets fonamentals, l'article 23 de la Constitució, tots els ciutadans tenen dret a participar en els assumptes públics i els diputats també formen part d'aquest dret. Si tu no pots controlar el govern perquè no te contesten, perquè no te donen la documentació, perquè amaguen les coses, perquè te menteixen en les contestacions, si no n'hi ha control, el poder se desparrama, perquè el poder per definició el que vol és cada vegada més. No? Aleshores, la democràcia què significa precisament? La separació de poders que feia? Limitar els poders. La democràcia que fa? Posar límit al poder. No? El que passa és que en aquest segle, a banda dels tres poders, el legislatiu, el judicial i l'executiu, ens hem de plantejar que n'hi ha dos poders també que hem de regular, que és el poder econòmic i el mediàtic. Vull dir, hem de reinventar la separació de poders. En falten dos. No? I això és per lo que... Això és la... Al final la corrupció és un símptoma, és com l'estornut. Però la malaltia és la causa, i la malaltia, la causa de la corrupció, és la falta de democràcia. No? Aleshores, la corrupció se combat amb més democràcia. No? Mira, en este moment probablement diria que Cotino, però no per el meu contenciós personal en ell, ni molt menys, no? Que jo fa temps que li vaig perdonar, sinó... Que no es mereix ser president de les Corts, Cotino. Jo crec que els valencians no se mereixen tindre un president de les Corts com Cotino. Perquè Cotino ha devaluat aquesta institució a uns nivells que jo no pensava mai que se podria devaluar, no? Una institució com esta, que és la, per a mi la més important. Mira que te podria dir gent, ell no està imputat ni res, eh? No. Te podria dir molta gent que té problemes en els tribunals, que han sigut condemnats, mira Hernández Mateo, que hasta fa no res era tal, Rafael Blasco... Però te dic Cotino per el que ell representa en este moment, no? O el que hauria de representar, que és la devaluació completa de l'òrgan en el que radica la sobirania popular. No eren uns inútils totals com són els dels últims anys, no? Bé, aleshores una cosa són els impagaments que m'he motivat per tot el balafiament que hi ha hagut, per la mala gestió, també per un deficient sistema de finançament. Si tenim que pagar deute perquè se li han pagat 15 milions d'euros per una maqueta d'unes torres helicoïdals al senyor Calatrava, i això l'únic que ha beneficiat és el senyor Calatrava i el Partit Popular, que era, això va fer la meitat de la campanya electoral, doncs per què tenim que pagar a nosaltres? Que ho paguen els responsables. L'altre és canviar completament el sistema fiscal. Les capes populars, treballadores assalariades, els xicotets, tenen una pressió fiscal equivalent als països del nostre entorn. Qui no paga en aquest país? Els que més tenen. En els generals.
Perquè jo entenia que no estava bé presentar-me a les eleccions autonòmiques i als 4 mesos demanar-li a la gent que me tornara a votar per anar a les generals. Perquè m'havien votat per a que jo fera la meva feina, sí? No, no me pareixia... A mi no m'hauria agradat que m'ho haguera fet una persona en la que confia.